Temps de llibres. Presenta Antonio Lozano. Bona tarda, benvingudes, benvinguts. Encetem un nou capítol, un nou programa del Temps de Llibres, aquesta setmana amb la versió live, que li anomenem, que live no és només que aquest eufemisme que ens hem inventat per escapar-nos de l'estudi, venir-nos aquí a la biblioteca, envoltar-nos d'amics, envoltar-nos d'oients, de lectors, de fans del senyor que ens acompanya avui, que abans de presentar-vos, ara us el presento, deixeu-me, sisplau, donar les gràcies a tots els que esteu aquí acompanyant-nos, a la Biblioteca de Ripollet i a la seva directora Elisabet Vázquez per acollir-nos, al Julio Pérez, l'amo i senyor de la llibreria La Libre de Ripollet, que ens ha portat no només un bon grapat de llibres del llibre que presentem avui, sinó de tota la trilogia d'aquest senyor, per si ens fa il·lusió tenir la col·lecció completa i a més tenir-la dedicada. Recordar-vos també que això és un programa de ràdio, o sigui, si us plau, poseu els mòbils en silenci, i els que ens escolten des d'on sigui, no cal que poseu el mòbil en silenci, però recordeu que això està gravat. O sigui, ja no estem aquí a la biblioteca, ni vosaltres, ni jo, ni l'escriptor que ens acompanya avui, que ha vingut a presentar la seva darrera novel·la, titulada L'espasa del rei, i amb la que tanca una trilogia èpica, que no és altra que el Jaume Clotet, que li podem donar un fort aplaudiment, no? Jaume, bona tarda, benvingut i gràcies per compartir un altre Temps de Llibres amb tots nosaltres. Bona tarda i gràcies a vosaltres. A Ripollet havies vingut per presentar algun llibre, no? No, encara. De fet, ho havíem parlat moltes vegades, tu i jo, que estava pendent, i avui és el dia. Sí, de fet és curiós, perquè ja has vingut diverses vegades pel Temps de Llibres, vas venir per parlar de la primera novel·la, La germandat de l'Àngel Wood. Vas venir després a la Setmana del Llibre en Català, amb l'especial que vam fer per presentar la continuació, que és La cara de l'apòstol, i, òbviament, ara has vingut per tancar el cercle, presentar l'espasa del rei, i cada vegada hem parlat en un lloc diferent. Sí, senyor. Mira que nosaltres ens movem molt, però tu estàs a tot arreu, també. Sí, bueno, és la vida d'avui, crec. Escolta'm, com va? Ara ja que ja ha passat un meset de que està l'espasa del rei, quin retorn està rebent del tancament de la trilogia? Bé, estan anant molt bé, la veritat, però també diré que per mi no és cap sorpresa, no? Si fas una trilogia i va bé l'1 i va bé el 2, home, el 3 hauria d'anar bé, perquè se suposa que la gent té interès i té ganes de saber com acaba, i per tant està anant bé. El dia de Sant Jordi, per la meva sorpresa, venia gent i portava els 3, l'1, el 2 i el 3. Aquí els tenim també, per si us voleu. I gent que buscava l'1 que ja no el trobava, és a dir, hem anat trobant que la gent se n'assabentava ara, també molta gent, i buscava l'1 i el 2 i el 3, i per tant és una bola de neu, diguem, que amb 3 llibres diferents doncs, es va acumulant. No sé si tens dades ja de Sant Jordi, perquè sí que és veritat que amb la germandat de l'Àngel Caigut vas estar entre els llibres més venuts de Sant Jordi. Amb l'altre ja refet el segon, el de la calavera de l'apòstol, aquest és el seu primer Sant Jordi també, perquè hi ha hagut molt poc diferència de temps entre el segon i el tercer. Doncs mira, no hi havia caigut, sort que ho has dit tu. És veritat que aquest Sant Jordi ha sigut el primer Sant Jordi dels dos últims llibres, és veritat. I dades no en tinc, perquè aquest és un negoci de l'edició molt estrany. Llavors, a mi em diuen cada any quan s'ha venut tot l'any anterior, a principis d'any. Entre mitges no tens... Tret de les dades que es pugui publicar al gremi d'editors i tot això, no tens referència. La meva editora ho sap al detall, jo li podria anar incordiant cada dia, però no ho faig perquè ella té molta feina. Però un cop l'any m'expliquen com era l'any anterior, i jo el que puc dir ara és que crec que de la germandat de l'Àngel Caigut, que és el primer, crec que estem al voltant dels 15 o 16.000 exemplars venuts en català i castellà, i per tant, vaja, en català són xifres molt bones, i per tant estic molt content. Sí, és que de vegades estem acostumats a xifres aquestes mega de 100.000 llibres, 1 milió de... Però és que no fa gaire presentaven un estudi d'aquests que de llibres venuts a les llibreries hi era bé el 50% que es venien 0 unitats, que només un 5% venien més de 100 exemplars. I vendre 15.000 d'un títol és una passada. Sí, això és molt interessant, aquest sector, perquè és veritat que hi ha molts llibres que es fan que no es venen, molts, o se'n venen molt poquets. Jo crec que es fan massa títols que si no estan de vendre no s'haurien de publicar, vale? Jo crec que això és així. També és veritat que la gent sap perfectament el que vol, és a dir, el dia de Sant Jordi, és a dir, fa una setmana, es van vendre a Catalunya uns 2 milions de llibres més o menys, i d'aquests 2 milions de llibres corresponien a 75.000 títols diferents.
els més venuts famosos de la llista dels 10 més venuts no arriben al 5% del total. Per tant, la gent sap perfectament el que vol, la gent li és igual el que li puguin dir els mitjans de comunicació, la gent vol un llibre concret i va i el troba. I per això aquell dia es venen 75.000 títols diferents. I això és una gran riquesa, que demostra que la gent, malgrat tot que els mitjans no tenen més espai, els mitjans parlen, doncs no ho sé, al final de l'any deuen parlar de 150 llibres, de 200 llibres, no poden parlar de més llibres. Però la gent, no sé com, per xarxes socials, perquè segueixen autors, la gent sap el que vol i ho trobo meravellós. Precisament et volia preguntar una miqueta per aquí, no? Perquè sempre quan s'acosta a Sant Jordi el boom de novetats i no sé si et volia preguntar una miqueta això, si no estem arribant a pervertir una miqueta la diada, precisament doncs això, amb títols que ja surten específicament pensant en la diada de Sant Jordi. Sí, és veritat, hi ha llibres que surten per Sant Jordi i no és una casualitat que aquest Sant Jordi jo crec que particularment hi ha hagut moltes novetats que van de cara a Sant Jordi, no passa res, a mi em sembla bé. Sant Jordi és el dia més bonic de l'any, suposo que molta gent està d'acord, és una cosa que molt única i molt excepcional que fem a casa nostra, però no deixa de ser una acció comercial de les llibreries, dels editors i de tothom, i de fet va néixer així als anys, ara parlo de memòria, als anys 20, el dia del llibre era una operació comercial. Sí. Crec que va néixer el 28 o el 29. I em sembla molt bé, perquè aquest negoci, com qualsevol, s'ha d'acompanyar. I, per tant, evidentment, qui vulgui tenir una visió només molt romàntica no la tindrà. Dit això, repeteixo el que deia, tu pots fer 1.000 novetats que a vegades, i aquest any també, hi ha novetats específiques per Sant Jordi que no acaben de funcionar, perquè la gent sap perfectament el que vol. Jo dic una cosa sempre, la gent no és tonta i sap el que vol, i pots evidentment insistir en un llibre o un autor, és igual, tu pots fer una campanya, evidentment que l'ajudes, però a fi de comptes la gent diu, mira, a mi m'agrada allò i vaig a buscar allò. A més, moltes vegades el que diguem, el boca-orelles és la millor propaganda que et poden fer. Total. I tu ara, com a escriptor, ja imagino que sí, com a autor, el gaudeixes, com a lector, gaudeixes el Sant Jordi o el pateixes tantes aglomeracions? No, a mi m'agrada molt per una raó, perquè jo, per exemple, escric a la nit, quan tothom dorm, les meves filles dormen i ningú et truca, jo escric a la nit. Sí, pel que sigui viure d'escriure encara no pots. No, tampoc ho faria, jo tinc la meva feina de periodista i això ho faig de més a més i ho faig amb molt de gust. Però tu fas un llibre, te'l publiquen i et diuen, va, molt bé, val? Molt bé. Però jo sempre penso, i qui són els que llegeixen el llibre, no? Jo no sé qui són. I el dia de Sant Jordi, o altres dies, o avui, per exemple, són dies que a vegades parles amb gent que et ve i et diu, mira, m'ha agradat més això, m'ha agradat aquell, aquest no m'ha agradat tant, aquest tros em va encantar, o aquell final em va decebre, no? Llavors, ostres, no tens molts dies l'any que pots tenir retorn, no? I a vegades penso, és com els cuiners aquests de restaurants que a vegades estàs allà menjant, no? I algun moment o altre surt el cuiner de la cuina, no? I diu, què tal, com esteu, us ha agradat? No? El cuiner està allà dintre la cuina treballant, però ell no veu els que s'ho mengen, no? I tenint que siguin 2 minuts de parlar amb gent que són els que estan consumint un llibre o és igual, un menjar, és un bon moment, no? I a mi m'agrada molt parlar amb la gent i sobretot quan veus que els ha agradat i et diuen coses. Jo de fet a cada llibre incorporo coses que m'han dit, no? Perquè de tot se n'ha d'aprendre i si algú et fa un comentari o una crítica, doncs està bé a veure què diuen i sí, moltes vegades tenen raó, no? I per tant sempre s'ha de millorar. Com que ja s'ha passat moltes vegades pel programa, no farem repàs de la seva trajectòria, no direm que és periodista, que has estat vinculat al món de la política, que com a tal doncs, has viscut moments molt xulos, però també moments durs i fotuts de la nostra història. Escolta, t'enyores una mica el fet aquest d'estar a primera línia, que sembla tan llunyà i no fa tant? No. Algunes coses sí, suposo que parles de l'època que jo estava al govern. Sí. No, jo m'ho vaig passar molt bé, vam fer moltes coses, no? També jo portava la comunicació del govern i per tant ens va tocar afrontar des de la pandèmia, que va ser una cosa terrible i increïble, fins evidentment a l'1 d'octubre, a l'atemptat de les Rambles, a l'accident de Germanwings, i vam patir tota mena de coses. Ho has escollit, Que ho vas escollir, Déu-n'hi-do, la temporadeta que vas agafar. No, jo vaig anar voluntari, però és veritat que això són aprenentatges de la vida i tu passes bé, aprens moltes coses, però jo no tornaria. Jo crec que la política no ha de ser una professió. La política és un lloc que entres i surts.
i si penses que és per sempre t'equivoques. I llavors, jo de fet he entrat ja 2 vegades al govern i 2 vegades he sortit, i jo crec que no n'hi haurà una tercera perquè no vull, però no es pot dir mai. I llavors, jo sempre em moc per persones i per projectes. Jo anar al govern o anar a la política a mi no m'interessa com a idea general. Ara, si em diuen, mira, aquest et vol demanar de fer una cosa molt concreta que jo la puc fer, doncs potser ho faria, però no m'enyoro. Com a autor, doncs, també ho deus fer prou bé perquè has tingut forces de reconeixements. Vas guanyar el Néstor Luján amb el Qatar Pusquit, que per cert em penso que el tenim per aquí. Vas guanyar el Josep Pla amb la Germandat de l'Àngel Caigut, que és la primera de les 3 novel·les que configuren la trilogia de l'Espasa del Rei. No sé com dir-t'ho, a veure, després de guanyar el Josep Pla, què? No aspires a presentar-te a algun altre premi? Em presento al Sant Jordi. No. A mi això, ara diré una cosa que no s'escolta ningú, a mi això em preocupa una mica. Sí? Sí, perquè l'altre dia ho deia en un acte que vaig anar del govern, els principals escriptors catalans que a mi m'han acompanyat, i suposo que vosaltres també, no? Els últims 50 anys, els veia i pensava, són grans. I pensava, bueno, un dia no hi seran, no? I quan penso, qui són els que els propers 50 anys seran els escriptors de Catalunya, no? I a mi, jo no sé qui són, em fa vertigen, no? Perquè no trobo que siguin tan bons com els que hi ha ara dalt de tot, no? I penso, si hem de ser nosaltres, malament, no? Llavors, ostres, la responsabilitat és molt gran, no? I clar, et donen un premi i estàs molt content, però penses, ostres, ara m'han pujat de categoria, no? I a mi em fa vertigen això, perquè jo sempre penso, tinc una gran síndrome de l'impostor, i sempre penso, jo no sé què estic fent aquí, no? I penso, bueno, vale, jo faig bé les coses, però sempre, en veritat no tant, no? I llavors a mi em genera una mica de vertigen tot això. Però vols dir que quan ho estàs vivint no ets conscient realment de que dius que això ho veus a posteriori i dius, quins seran els escriptors dels pròxims 50 anys? Potser fa 50 anys aquells escriptors tampoc no ho pensaven que ells serien ells. Ja, però és veritat això, però a mi em genera una mica d'angoixa, no? Com a lector, i com a ciutadà i com a escriptor, dic, perquè, ostres, hem d'estar a l'altura del que s'ha fet abans, no? I a vegades, per exemple, quan guanyes el Premi Josep Pla, mires enrere els que l'han guanyat i dius, però jo què pinto aquí, no? I a mi això em fa una mica, em neguiteja una mica la veritat. Ja, però és que els que venen després miraran i diran, ostres, que també està el Jaume Clotet. Ja, bueno, però s'equivoquen. Però, no sé, això m'agrada i alhora, evidentment, em genera, no ho sé, una certa responsabilitat que no crec que estigui a l'altura. Centrant-nos ja en la teva darrera novel·la, l'Espasa del Rei. Està publicada en català per Columna, en castellà per Destino. A més, han coincidit, han sortit les dues alhora. Igual ja va passar amb la Calavera de l'Apòstol, que van sortir a la vegada en català i en castellà. Exacte. Com t'arriben fora de Catalunya? Un tio que és català, muy catalán y mucho catalán, que deia aquell. Com és l'acollida dels llibres fora? Mira, jo tinc la percepció, i no sé què penseu vosaltres, jo tinc la sensació de que jo el primer, jo no em compro cap llibre a la llibreria d'algú que no sé qui és, ni cap disco d'algú que no sé qui és. I normalment vaig a restaurants que o conec o que em recomanen. Llavors, jo entenc que jo a Catalunya sóc més conegut perquè vaig als mitjans de la comunicació i pel que sigui, i a altres llocs no tant. Llavors, jo ho entenc que altres llocs no ha de funcionar com aquí. Crec que no ha anat tampoc malament, ha anat normal, ha anat com era previsible, però l'altre dia em van donar una dada que em va sorprendre molt i em van dir, saps on està funcionant el llibre en castellà? I jo vaig dir, on? I em van dir, a Mèxic. Wow. I jo no he anat mai a Mèxic, no sé res, i vaig dir de debò, i dic sí, i diu, no sé què deu haver passat, jo crec que algú deu haver parlat allà, algun mitjà, algú ha dit alguna cosa. No, o de vegades ho dèiem a la boca orella, basta que el llegeixi algú que tingui una miqueta d'influència o comenti. Sí, però em senté molt sorprès, i l'estan editant una edició específicament per allà que no sé per què. Llavors jo m'imagino que algú ha dit alguna cosa, no sé, algun Instagram, algú ha dit alguna cosa, perquè si no ho entenc, però perquè si no em costa, no? Vull dir, és veritat que a la gent li pot agradar aquest tema, però em pregunto com hi arribes, no? Amb tantes novetats, tants llibres, com la gent troba el teu en aquest cas, no? És un tema, un gran misteri per mi. Això vol dir que et tindrem a la propera Fira del Llibre de Guadalajara?
Bueno, ja m'ho han dit, a mi fa mandra, ara que no ens sent ningú. Però bueno, jo faré el que sigui. Jo sóc un autor que a mi m'agrada anar a tot arreu, jo no em canso, no em fa mandra res, i si he d'anar allà anirem, no? Però perquè crec que un llibre, això m'ho va ensenyar el Martí Gironell, un llibre l'has d'acompanyar. Tu no pots fer un llibre i dir, bueno, això, l'editorial que faci el que hagi de fer. Bueno, tu has d'acompanyar com qualsevol feina, si tu tens... Tu has d'acompanyar el que fas, i per tant, si et diuen vine aquí, vine allà, com avui, doncs jo vinc encantat. I nosaltres encantadíssims que vinguis, escolta'm. L'Espasa del Rei és, el que dèiem, el tancament d'una trilogia, no sé com anomenar la trilogia, és la trilogia de la germandat, de la mossa i el monjo... És una bona pregunta. Té algun nom? Clar, aquí tenim un problema, que aquesta trilogia va néixer després de fer el primer llibre. És a dir, el primer llibre és La germandat de l'Àngel Caigut, que era un llibre sol, era un llibre, diguem, únic en el sentit de que no hi havia res més. I llavors, arran de l'èxit i de l'interès del públic i del ressò que va tenir, vam decidir fer una trilogia. I per tant, no havíem pensat un nom per la trilogia i un altre nom pel primer llibre, com pugui passar amb El Senyor dels Anells, per exemple. I per tant, nosaltres li diem la trilogia de la germandat de l'Àngel Caigut, que és el primer, però realment la trilogia com a tal no té nom. Qüestió de pensar-ne un, perquè ara que fan això de les campanyes i les promocions... Sí, jo crec que quedarà així, la trilogia de l'Àngel Caigut i avall. I tant aquest com la resta tenen components de thriller, tenen components religiosos, components mitològics, històrics, policíacs... Quan entres en una llibreria, on trobes la teva novel·la? On la posen? És una bona pregunta, perquè encara no sabem quin gènere és aquesta novel·la. La meva editora sempre diu que és un thriller històric, i a mi em sembla molt bé, però jo crec que queda curt. Jo crec que també és bíblic, religiós, té algun element de novel·la negra, té algun element fantàstic, no ho sé, és un gènere estrany. Mitològic, també. Sí, jo sé que hi ha llibreries que el posen a la secció de novel·la negra, hi ha d'altres que el posen a la secció de novel·la històrica, no ho sé, hi ha que el posen tot arreu, i això m'encanta, no em va molt bé. Però realment no sé quin gènere és. I el problema, en veritat, és que no sabem quin gènere és perquè no hi ha molta gent aquí que faci aquest tipus de gènere en català, que és una cosa que a mi no acabo d'entendre, no? I hi ha alguns periodistes que han fet, des del primer dia, fan el recurs periodístic de dir això és com el Dan Brown, no? A mi em sembla molt bé, a mi m'és igual, però en veritat m'agradaria que diguessin també, mira, és com aquell autor de Ripollet o aquella autora d'Amposta que fa aquest tipus de gènere, i aquest tipus de gènere a Catalunya no es fa. I a mi això, com a lector o com a escriptor, em preocupa, perquè hem de tenir tots els gèneres, no? I per tant, també penso que ha anat molt bé perquè no hi ha més coses com aquestes, i per tant, a la gent que li interessa aquest gènere, que n'hi ha, doncs hi ha aquest llibre, però n'hi hauria d'haver més. Bueno, potser el tret de sortida també, no? Sí, alguna cosa hi ha, però no hi ha molt d'això, no? I jo crec que hem de fer en català tots els gèneres possibles, no? Sí. I no ho fem prou. L'altre dia la meva filla gran em diu, escolta, papa, tu això que estàs fent, ho has de deixar de fer. I dic, vale. I diu, has d'escriure rom-com. I jo dic, què és rom-com? Ella té 14 anys. I diu, rom-com és, diu, romantic comedy. Diu, no hi ha romantic comedy en català. I té raó. I ella llegeix això. També és veritat. Ella llegeix això per adolescents en anglès. I no sé d'on punyetes ho treu, però ho troba. I penso, és veritat, no? Qui fa comèdia romàntica en català a Catalunya? Jo crec que ningú, o pràcticament ningú. I això, doncs, s'ha de fer, no? Jo no ho faré perquè jo això no hi entenc. Però... M'acabes d'aixafar la següent pregunta. Sí? Dic, faries una. No, jo si s'ha de fer ja ho faré, però no ho entenc. No? O sigui, no sé no entenc per què no hi ha aquest gènere. No? Que és el típic gènere, per cert, d'aquestes pel·lis que tots hem vist, sí, de Love Actually. És a dir, és que és molt fàcil de fer, no? Històries d'amor amb adolescents, professors, aquest tipus de coses d'adolescents universitaris, i no ho fem, no? I en canvi, la meva filla és la prova que ella vol això i ho va buscar, o em diu, mira, compra'm aquest llibre, jo no sé ni qui són aquesta gent. I repeteixo, el que deia al principi, la gent sap el que vol, i per tant hem d'oferir tot en el nostre idioma. És que a més, quan són casos com el teu, fins i tot ho llegeixes i te sobta que estigui fet aquí. Exacte. Jo crec, o sigui, la teva novel·la li canvies els noms als protagonistes, la poses a Wisconsin, a Massachusetts, i li poses el nom d'un escriptor americà i ho peta segur. Sí, és un gènere, o aquesta història que explico, és una història universal, que es podria situar a Nova York ara, o a Tòquio al segle XIX, o a Singapur al segle XXI, és igual, és una història que pot passar a qualsevol lloc. Passa aquí perquè jo sóc d'aquí, i punt. Sí.
Però és veritat que hi ha gent que m'ha dit, ara ja no tant, però al principi hi ha gent que em deia, ostres, que fa molta gràcia que surti un monjo de Montserrat. I dic, bueno, hola? Jo què vols que escrigui? No? D'un monjo budista del Nepal. Jo no sé què fa un monjo budista del Nepal. En canvi, sí que a Montserrat crec que tots hi hem anat, no? Tots sabem de què va. I per tant, jo agafo històries que poden escriure's a qualsevol realitat i les poso en el meu entorn més immediat. I la trilogia comença amb els templers fugint d'Acre a Terra Santa i acaba amb els templers marxant d'Acre a Terra Santa. Exactament. Com deia el Robert De Niro, eres muy bueno, tío. No soy muy bueno. Tu has dit abans una paraula que has dit circular. I jo tenia un problema. Quan vam decidir fer aquesta trilogia, havent fet només un llibre, jo havia de pensar com punyeta acabo aquesta història, perquè jo no ho havia pensat. És que va néixer amb una única història. Clar, acabada i tancada amb la germandat. Clar, jo crec que no faig cap spoiler. Comença amb, crec que ho puc dir ja a aquestes altures de la pel·lícula, comença amb Satanàs tancat en un lloc. Però aquest era el meu punt de partida. Jo no sabia qui l'havia ficat allà, quan, com, per què i de quina manera. Clar, dic, si faig una trilogia i vull acabar la trilogia bé, a mi no m'agraden les sèries que al final tot està obert, a mi m'agrada tancar les coses, dic, això ho he d'explicar com va anar, no? I no sabia com havia anat. I per tant em vaig estar pescant com fer-ho. I al final vaig trobar, sempre basant-me en fets reals o personatges reals, unes persones que estaven al lloc correcte al moment idoni. I dic, mira, us ha tocat, no? I llavors és veritat que s'acaba, al final de tot s'acaba on comença al principi, no? I per tant m'ha quedat, jo crec que mal m'està dir-ho, però m'ha quedat rodó i ben tancat. Sí. I ja està. L'espasa del rei. O sigui, el primer que penses quan agafes el llibre és quina espasa i de quin rei. Sí, això és una cosa que també a mi em té una mica emprenyat, no? És a dir, jo crec que tothom que ens està escoltant ara sap, si jo dic què és Excalibur, tothom sap què és Excalibur, no? Tothom a Europa sap què és Excalibur. I en canvi, si dius què és Vilardella, ningú sap què és Vilardella. I Vilardella és l'espasa màgica del rei Jaume I i dels reis catalans, igual que Excalibur era l'espasa màgica del rei Artur, perquè totes les cultures europees tenien històries d'espases màgiques, no només nosaltres o els anglosaxons. Tothom. Amb una diferència, que l'espasa màgica del rei Artur, Excalibur, s'ha perdut, i l'espasa del rei Jaume I està ara mateix en un museu a París, no? Sigui màgica o no sigui màgica, però està a París. Però l'espasa hi és. I llavors jo quan vaig saber aquesta història dic, però com és possible que no sapiguéssim això? Ningú, no? No. Només ho saben els de Sant Celoni, per una llegenda que tenen allà, però no ho sap ningú. I dic, doncs això ho hem d'explicar, no? I jo crec que a vegades la ficció, els llibres de ficció o les pel·lícules, és igual, són vehicles ideals per explicar allò que molta gent no sap, no? Perquè aquesta història de l'espasa aquesta està explicada en un llibre que jo tinc a casa i que podeu comprar i que potser està en aquesta biblioteca, de Martí de Riquer, però els llibres, diguem, d'història o els assajos històrics són per minories, per desgràcia, i per tant sí que està a l'abast de tothom, però la gent no ho sap. Llavors penso, vehicles com aquest serveixen per explicar aquestes històries a un públic més gran. L'has anat a visitar, l'espasa? La van portar, mira, vaig tenir la sort que la van portar aquí quan jo estava al govern, el 2018-19, amb una exposició que van fer al Museu d'Arqueologia de Catalunya, que es deia alguna cosa així, no me'n recordo, els temps dels castells catalans, una cosa així. Però els mateixos que la van portar no li van donar la importància que tenia, i l'espasa estava allà i es pot veure, es podia veure en aquell dia, aquells mesos, i estava això explicat. Però està explicat com, mira, hi ha una llegenda al voltant d'aquesta espasa. I diu, punyeta, no? És que hauria de ser l'element central de l'exposició, i no ho va ser perquè a vegades també penso que no donem prou importància a les nostres coses. A València diuen que tenen una, també. Mentida. No, i també en tenen una altra a la catedral de Burgos, em sembla, que diuen que és l'espasa del Cid. Bueno, sí. Perquè, atenció, jo no he aclarit si l'espasa aquesta, Vilardella, és una o són 5, que tenia 5 noms diferents. No ho he aclarit. Hi ha un moment que els comtes catalans donen al Cid Campeador, que dèiem quan eren petits, a Rodrigo Díaz de Vivar, li donen una espasa de virtut que es diu Tisó, i al Cid Campeador Tisó no li va semblar fàcil de dir i li va dir Tizona. I sorprenentment ens la van tornar, aquesta espasa, vale? Quan el Cid es va morir, al cap d'uns quants anys aquesta espasa va tornar, no? Deu ser de les poques coses que hem enviat allà que han tornat cap aquí, i jo no he aclarit si és la mateixa espasa o és una espasa diferent, però és veritat que hi ha moltes espases, per tant, si a algun altre lloc en tenen una, tothom pot demanar la paternitat sense cap problema.
Els protagonistes tornen a ser la Berta Bosch i el Bernat Balaguer, que són el monjo i la mossa d'Esquadra. Els hem vist custodiant la càpsula on estava Satanàs tancat, els hem vist buscant les relíquies d'un apòstol. Aquí què han de fer? Aquí tenen un problema, que és que hi ha un dimoni, que és Belfagor, que surt en el segon llibre, que continua el tercer ben actiu, i que té un pla que no explicarem, i que aquests dos pobres es tornen a veure obligats a actuar. No? A mi una cosa que m'agrada molt de les històries és els personatges que es veuen obligats a fer una cosa que no està previst que les facin. No? És a dir, a mi m'agrada els herois, diguem, per accident, no? Que tu estàs allà en un lloc i de cop i volta tu vols fer una vida i has de fer una altra cosa perquè et toca, perquè t'obliga a les circumstàncies, i a més no pots dir que no. Pitjor encara, sí que pots dir que no, però ho fas. No? L'altre dia estava en un celler a Montblanc i va passar una cosa curiosa. Ens van explicar que fa molts anys l'amo del celler es va morir jove, va tenir una malaltia o un accident i es va morir. I el seu fill era un noi de 20 anys que estava estudiant dret a Barcelona i que tenia zero interès en el celler, el vi i tal. Era una cosa del seu pare. I quan es va morir el seu pare, a la família li va dir: ostres, o ho portes tu o ens haurem de vendre el celler, perquè algú ha d'agafar això. I aquell xaval va deixar dret, va estudiar enologia i ara porta el celler i el celler va com un tiro i exporten i va molt bé. I a mi m'agraden aquestes històries d'algú que diu: jo seré això, jo faré allò, jo viuré aquí. I la vida, doncs, mira, doncs ets un monjo de Montserrat i de cop i volta t'estàs enfrontant amb un dimoni, no? Doncs la vida és així, no? I ens toca fer a vegades coses que realment no les voldríem fer, però no podem fer una altra cosa. Bernat Balaguer, Berta Bosch, que són els protagonistes, el Belcebú i el Belfegor, els antagonistes, un altre Bernat de Tallaferro, comte de Besalú, surt Barcelona, surt Cambrians. Quina fixació tens amb la lletra B? Mira, bona pregunta. Belfagor i Belzebú es diuen així. Són dimonis que existeixen, o almenys potser existeixen i tenen aquests noms. És veritat que el que jo buscava és a dir, quan vaig pensar en aquests personatges, vaig pensar en Berta i Bernat, que són noms que m'agraden, i quan els vaig haver de posar un cognom vaig posar Balaguer i Bosch, per una raó, que no sé si n'havíem parlat ja en alguna entrevista, però hi ha un recurs que és que a més és veritat, els noms i cognoms que comencen per la mateixa lletra es recorden més fàcilment. I això a la indústria del cinema dels Estats Units ho saben tots perfectament, fins al punt de que, per exemple, molts actors i actrius, quan agafen el seu nom artístic, ho fan. No? I si pensem una mica, et trobes des de Marilyn Monroe, a Brigitte Bardot, a Claudia Cardinale, a Robert Redford. Hi ha una pila d'actors que es posen noms així perquè es recorden més fàcilment. I alguns estudis, per exemple a Marvel, tots els seus personatges són així. Si pensem, per exemple, en Superman, que tots sabem que és Superman, el Superman es diu Clark Kent, la seva nòvia es diu Lois Lane, el dolent es diu Lex Luthor, i així successivament. I sempre, o gairebé sempre, moltes vegades trobem aquestes històries. I llavors, quan estava inventant-me tots aquests noms, vaig dir, mira, jo faré això una mica. Després vaig ser esclau d'això, i a mesura que sortien secundaris, jo vaig dir, mira, tots anirem així. Això ja va ser més difícil, no? Quan noms diferents. N'hi ha alguns, tens el Kenak Kerouac, que és el policia, hi ha un altre, el Laszlo... Oi, no me'n recordo el nom, Laszlo algo, que també començava per L. Surten hongaresos, o surten bretons, o surten armenis, i he de pensar, ostres, Jaume, has de fer aquell recurs del nom i cognom. I clar, no puc inventar els noms i els cognoms, llavors busco noms i cognoms realment en aquell idioma i vaig fent. A la trilogia, abans ho esmentaves una miqueta, no combines tot el que és fantàstic amb coses reals. O sigui, surten escenaris reals, surten llocs reals. Entenc que ho fas una miqueta per versemblança, perquè quedi més creïble la part fantàstica de la història, la part més fictícia. Clar, jo el que pretenc és que el lector o la lectora es cregui que el dimoni camina per Barcelona, no? I això és una cosa difícil de creure, no? Segurament. I per tant, penso, bueno, això és un joc, però perquè la història sigui versemblant, ja que jo entenc que no pot ser real o entenc que no pot ser creïble, diguem, des del punt de vista científic, tots aquells elements que jo posi reals
ja siguin llocs reals que la gent pot anar o conèixer, personatges històrics reals. Abans has dit Bernat Tallaferro, que va existir, l'espasa mateixa, a la calavera de l'apòstol, les relíquies de Sant Pere. Tot allò que jo pugui posar que la gent o ja conegui prèviament o si ho busca ho trobi, llocs concrets que la gent també pot haver visitat, no? Des de Montserrat, Sant Pere de Rodes, el monestir del Santuari del Miracle, Barcelona, una pila de llocs. Doncs tot allò que acompanya la història i la gent li sona, doncs diuen, ostres, mira, no? Tot ho vaig sent molt visual, no? Llavors acompanya aquella part que evidentment entenc jo que no pot ser real, no? O si posen la ràdio, surt Catalunya Ràdio, és a dir, tots són coses, o si són policies, són Mossos d'Esquadra, tot això acompanya o fa més versemblant, la paraula, tu has fet servir aquesta paraula, una història que evidentment és de ficció, no? I tots aquests components mitològics, on els trobes? Hi ha una Viquipèdia de Catalunya mitològica, perquè a més alguns els tindries de la primera història, però d'altres els has hagut de buscar o t'han sortit pel camí mentre creaves les altres dues. Mira, ara el tema de les llegendes catalanes és un tema que durant molts anys s'ha menyspreat a Catalunya o s'ha convertit en material per nens, no? Tot està una mica infantilitzat. És veritat que d'un temps cap aquí, d'uns pocs anys cap aquí, han aparegut reculls d'éssers o de llegendes mitològiques catalanes amb molt de rigor, molt ben fet, molt ben il·lustrats, com a mínim hi ha 3 que jo tinc a casa meva que estan molt bé i per tant això hi ha un mini revival d'això. A part d'això, a mi és un tema que m'ha interessat molt i per tant sempre m'ha interessat i m'ho han explicat, doncs ho recordo i sé on trobar-ho. I després hi ha gent que m'ha explicat coses que jo no sabia. Per exemple, en el segon particularment surt una porta de Catalunya a l'infern i això va ser una senyora llibretera de Vilanova i Geltrú que em va explicar que Catalunya té 30 portes a l'infern i quan me la vaig mirar com pensava que aquesta senyora no sap el que diu, em va donar un llibre on surten les 30 portes a l'infern i per tant tot això està documentat a algun lloc o almenys s'ha explicat, no? I per tant a vegades t'ho expliquen, a vegades ho trobes, a vegades ja ho saps i per tant em sorprèn que hi hagi tants pocs llibres sobre això perquè hi ha llegendes a cada cantonada, no? I per tant no em costaria fer 3 llibres més sobre aquests temes. A més, és que és curiós perquè tu llegeixes, jo què sé, la Dolores Redondo i llegeixes tota aquesta mitologia basca i t'agrada i ostres, que xulo, i aquí la tenim també i la desconeixem per complet. Total, mira, jo he vist com a mínim 2 pel·lícules a les plataformes en euskera sobre temes mitològics d'ells. Potser algú l'ha vist, hi ha una que és Irati, sobre el bosc d'Irati, i l'altra la vaig veure fa molt poc, que és sobre unes bruixes. Ells no paren de parlar de les seves coses, no? I ho fan molt bé. Sí. I, bueno, moltes cultures europees ho fan, i de fet la majoria dels que estem aquí i ens estan escoltant, suposo que han vist El Senyor dels Anells, o s'han llegit El Senyor dels Anells amb la mitologia escandinava. Llavors, tot això ho fa tothom i nosaltres no ho fem, o no ho fem gaire. I, per tant, hi ha molt camp per córrer aquí i molt camp per recuperar, no? I si els bascos ho fan, nosaltres també. Escolta'm, tu fas un esment a molts llocs de Catalunya. Abans has dit de passar de Sant Pere de l'Avern, Sant Martí del Canigó, Sant Pere de Rodes, que l'has esmentat, Sant Martí Vell, jo que sé, un munt de llocs. La Conselleria de Turisme no t'han fet un sobre així, J. Clotet, sota mà, per oferir-te un càrrec de cara a la promoció del turisme intern de Catalunya? Home, jo encantat que em donin un sobre, però no, perquè... No, jo crec que el tema del turisme jo crec que també el tenim mal enfocat. Enfoquem massa segons cap a on i massa poc cap a segons quin altre lloc. Però és veritat que hi ha molts llocs d'això que es podrien revitalitzar o donar-li un nou aire, no? Perquè el turisme no només ha de ser sol i platja i tot això, vull dir, no ho sé, a mi si jo fos un turista estranger i vingués a Catalunya jo voldria anar a veure la Patum de Berga, no? Coses úniques, és a dir, per venir aquí i anar-me'n una setmana a la platja i veure sangria, vale, pot estar molt bé, però no m'aporta res, diguem, d'inquietuds culturals, no? I que a mi, jo quan vaig, per exemple, quan vaig pel món, m'agrada anar a veure museus antropològics, etnogràfics que fan allà, que com vivien fa 100 anys o fa 1.000 anys, no? Trobo superinteressant, no només anar allà a veure les 4 coses de les guies, no? I per tant hi ha molt camp per córrer, efectivament. Que a més que t'he sentit dir de gent que t'ha comentat ostres, però jo vull anar a visitar tal puesto que esmentes amb el llibre. Mira, ja m'ha passat moltes vegades. En aquest últim llibre, a l'Espasa del Rei, surt una cosa que la majoria dels que estem aquí sabem, que és a Barcelona, quan mires el Tibidabo, veus, abans del Tibidabo, veus
hi ha una basílica del Sagrat Cor i a dalt de tot hi ha una estàtua de Jesucrist damunt de Barcelona, crec que són 7 o 15 metres, no me'n recordo. Des de baix l'hem vist tots, aquesta estàtua, i tu li preguntes als barcelonins quants han pujat a dalt, és que ningú ha pujat a dalt. Jo vaig pujar pel llibre, jo no havia entrat a dintre d'aquella estàtua, que es pot pujar, i tant és així que quan vaig pujar la senyora de l'ascensor em va dir, vostè és d'aquí? Com si, que raro, i dic sí, i diu, aquí no ve ningú d'aquí, i al meu entorn tot era ple de turistes i la majoria eren asiàtics, o sigui, deu estar a les guies d'allà, i és més, hi havia una parella vestits de casament, era una mica surrealista, però no hi havia ningú d'aquí, i quan vaig fer aquest llibre, la meva germana, per dir alguna cosa molt proper, em va dir, ostres, diu, es pot entrar allà? Dic, sí, i va pujar. Llavors, a mi, quan arran d'aquests llibres m'ha vingut gent i m'ha dit, mira, jo no havia anat mai al Santuari del Miracle i hem anat amb el meu marit, jo fa 30 anys que no vaig a Sant Pere de Rodes, ostres, aniré a Sant Martí del Canigó. Quan dius aquestes coses i la gent les fa, a mi em fa molta il·lusió, perquè quan llegim novel·la negra escandinava i veiem, no sé, assassinats a Göteborg o a Reykjavik, molt bé, no hi anirem a cap de setmana a dinar a Göteborg, no? I en canvi, la nostra realitat més propera doncs està bé, i de fet el turisme, per exemple, a la vall del Bastant, amb les novel·les de la Redondo, molta gent hi va, i per tant, punyeta, posem també lo nostre, i si algú hi va, doncs millor, no? Perquè ens hem de conèixer una miqueta més lo nostre. Hi ha una frase del llibre que m'ha encantat, i més venint de tu, que és la que dius que que la diferència entre un cap de protocol i un terrorista és que amb els terroristes es pot negociar. Sí. I sabent que tu t'has mogut per aquests temes... És que això els hi deia jo. Els caps de protocol de la Generalitat són una cosa totalment inflexible i terrible, no? I tenien dues frases que a mi em fotien dels nervis, no? Una era, és que això no ho hem fet mai, i l'altra era, això sempre ho hem fet així. I quan tu deies alguna cosa, per què no fem això així? O unes fotos allà, això no ho hem fet mai. I bueno... sempre hi ha una primera vegada, clar, no? O al revés, això sempre s'ha fet així. Dic, hòstia, tio, sou molt tossuts. Llavors, un dia els vaig dir, saps què passa? Dic, és que entre un terrorista i vosaltres, amb un terrorista es pot negociar. I llavors, costava molt, llavors els hi feia la broma tot el dia. Llavors, és veritat que en aquests llibres, encara que siguin de ficció, sempre acaben sortint les neures d'un mateix, no? I per tant, vaig aprofitar per fotre això, com altres coses que m'agraden i que les poso. Jo sé que per fer la trilogia s'ha estat en contacte amb gent de l'Església, que fins i tot des de Montserrat els hi ha arribat i t'han dit que endavant, que no els hi ha molestat que ho fessis, però hi ha alguna crítica per algun sector ni que sigui el més reaccionari de l'Església per fer campar Satanàs por ahí? Mira, no, i estic molt content. I de fet, jo no sóc creient, però he intentat ser super rigorós amb el que he explicat, i de fet en els 3 llibres m'ha ajudat i està en els agraïments un mossèn de Barcelona que es diu mossèn Romeu, i per tant es pot explicar, perquè li vaig dir, és amic meu, i li vaig dir, Francesc, dic, no, jo no vull que ningú s'enfadi, s'ofengui, no em vull equivocar, jo no soc creient però soc molt respectuós i no vull que en una obra de ficció, per passar-s'ho bé, algú es molesti. I doncs li vaig dir, jo et donaré sempre els manuscrits i tu, aquests aspectes més religiosos o bíblics, mira que estiguin bé, que no m'hagi equivocat amb res. I per tant m'ha ajudat amb això i més, i ha anat molt bé, i és veritat que em consta que l'abat de Montserrat els ha tingut els 3, els ha llegit, estan a la biblioteca de Montserrat. Els 3 ja? Sí, estan contents, em van dir que no hi havia cap problema, al revés, els agrada que es parli de Montserrat. Jo dic, bueno, jo us he ficat allà Satanàs, però vosaltres mateixos. Però és veritat que han sigut, en aquest sentit, no només tinc paraules d'agraïment, perquè podien haver dit alguna cosa i no m'han dit mai res, al contrari. I amb l'Espasa del Rei tanques la trilogia. Has dit que segurament no hi tindrà continuació, però m'ha semblat deixar veure una petita escletxa per si de cas? Mira, jo no tinc intenció de continuar la trilogia. Bueno, s'ha acabat la trilogia. A més t'ha quedat això el que dèiem abans, no? Molt rodoneta. Per tant, és veritat que jo vull fer altres coses, tinc altres idees al cap, tinc un paper amb algunes idees, i faré altres coses amb calma, no per l'any que ve, perquè això ha sigut molta feina, però és veritat que aquest tema algun dia potser es pot recuperar, però no amb aquesta història. O sigui, aquesta història s'ha acabat, diguem, però és veritat, els personatges m'agraden, allà s'han quedat, no? Potser que un temps fan una altra cosa, però és que no hi he pensat, però com tu dius, els que han sobreviscut fins al final
doncs potser més endavant una altra cosa, però ara vull fer altres coses amb altres personatges i altres històries diferents que m'ocuparan uns quants anys. De tot el que hem parlat està molt bé. Sé que no em podràs respondre la pregunta, però jo te l'haig de fer perquè és la que està esperant tothom. Entre el Bernat i la Berta hi haurà rotllo o no hi haurà rotllo? Mira, aquest és un tema molt delicat, perquè jo ja tenia... O sigui, jo vaig escriure aquesta història pensant que entre ells dos hi hagués una certa tensió sexual, vale? Que s'agradessin. Vale. Però era un tema secundari. Però aquests dos s'agraden massa. Vale? S'han agradat molt. I al final, a base de gent com tu, que m'ho ha anat dient cada setmana, però es lien o no es lien, i al final ha sigut una obsessió. Llavors, jo ja tenia dos temes, o sigui, què passava amb Satanàs i què passava entre aquests dos. I al final la gent venga i... Clar, i a més hi havia els partidaris de que s'havien d'embolicar i els de que de cap manera es poden embolicar perquè ell és monjo de Montserrat. I, per cert, sobre això vaig estar a Solsona fa un temps, que em van convidar de l'Òmnium Cultural de Solsona i estava allà en una biblioteca també i em van preguntar sobre aquest tema. S'embolica o no s'embolica? I jo dic, mireu, jo soc una persona d'ordre. Dic, per tant, jo no sé què passarà, perquè encara estava fent el tercer. Dic, no sé què passarà, però si s'emboliquen, dic, una cosa us dic, si s'emboliquen, ell no és monjo, i si és monjo no es poden embolicar. Dic, una de dos. I llavors allà es van començar tots a patar a riure i van dir, això Solsona amb el nostre bisbe que es va liar amb una feligresa, diu, això, diu, aquí està superat. I ens en van dir, per nosaltres es pot liar sent monjo. I dic, vale, per vosaltres sí, dic, però per mi no. I per tant, he fet un final que cadascú agafi el que pensi, jo he fet el que he pogut, però és veritat que ha sigut un tema que al final ha sigut un tema. Ja t'ho he comentat alguna vegada, i aquí molts companys que tenim avui que són de la 11, les teves novel·les són com a molt visuals, són molt cinematogràfiques. Els escenaris te'ls imagines molt i molt bé. Siguent tan cinematogràfiques, ja t'ha trucat el senyor Netflix a dir-te alguna cosa? Bueno, que qui diu el senyor Netflix diu el senyor Movistar o el senyor Prime Video, Bueno, a mi m'han vingut a veure uns quants productors i és veritat que hi ha un productor que estem en converses molt avançades per comprar els drets. Això només vol dir això. Sí. I per tant, si hi ha algú que té ganes de dedicar el seu temps i els seus diners a fer-ho, doncs jo per part meva totes les facilitats i suport del món, perquè evidentment jo això ho he escrit de manera molt visual, és veritat, i si algú fa un projecte audiovisual jo estaré encantat de la vida i faré tot el que pugui per ajudar-lo, però estem en aquesta fase i saps tu que aquestes coses són lentes, calen molts recursos i moltes complicitats i per tant estem aquí. Ara, és veritat que estem aquí i ja és molt que hi hagi algú que ja ens estem intercanviant papers per parlar de tot això i és un primer pas, no? És el primer pas obligatori i per tant, si el tanco aquest pas properes setmanes o mesos, ja serà un gran què i a partir de llavors algú s'estarà jugant els seus diners per fer-ho i per tant tindrà tot el meu suport. Serà condició que es faci en català? És l'única condició que he posat. És aquesta. Tampoc em calia posar aquesta condició perquè és un productor català de Barcelona que em va dir, en aquesta línia em va dir que abans jo he dit, he mirat 2 pel·lícules basques en euskera sobre temes seus mitològics, ell em va dir, ho hem de fer normal, si passa a Barcelona i són un monjo i una mossa, doncs hem de fer-ho com seria. Diu, avui en dia, diu, això es pot, doblar, 2, jo miro pel·lícules en coreà i miro pel·lícules en qualsevol idioma, m'agrada molt mirar en versió original, i les meves filles també, amb subtítols, en anglès o en castellà o en català, i hem de normalitzar. I per tant, no crec que ningú del món, si hi ha una pel·lícula o una sèrie sobre això que està en versió original en català, tingui cap problema, no? És que és el més normal del món. Nosaltres, abans de cloure les converses, en aquest cas presentació, però és una miqueta programa de ràdio, fem el que anomenem el pim-pam-test. Tu ja vas passar per un al seu moment, i per la gent que repeteix, i sobretot quan sortim de l'estudi, que ens tornem una miqueta més gamberros, fem el que li anomenem el cum laude edition, que res, més curtet, però amb una miqueta més de mala bava, vale? Sí, també que anàvem. No? Sí, ves. S'ha de tancar així. Vinga, comencem, va. Has robat mai algun llibre d'una biblioteca, d'una llibreria? D'una llibreria o d'una biblioteca, no. Del Corte Inglés, sí. I a més em van agafar. Ostres. Jo tenia... A veure, com que sou de la meva generació, alguns, jo feia 8è de bàsica, això deu ser 14 anys, jo era un delinqüent juvenil, però és per les companyies que jo anava,
vam entrar al Corte Inglés, ells van anar tots a robar música, jo vaig ser l'únic que va anar a robar llibres, ja era friqui quan era petit, i em van agafar, a més era a Madrid, i vam tenir una situació interessant, i jo mai més he robat, no llibres, jo mai més he robat res. T'has baixat mai algun llibre pirata? No, perquè totes raons no sé fer-ho, i per tant jo sóc el típic que tinc les plataformes, pago amb tot, no, els meus amics diuen, però home, pots fer-ho allà, aquell programa, jo no sé fer res de tot això, i per tant, si ja em costa fer-ho normal, ja no et dic com va complicar-te la vida, com no? per fer alguna pirata, perquè és que no sabria ni on anar. Què li diries a algú que s'hagués baixat un llibre pirata teu? Home, que no ho faci, no per mi. Aquest és un negoci que hi ha molta gent al darrere. Hi ha un editor que s'ha jugat els diners, hi ha llibreters, hi ha biblioteques, o sigui, no ho ha de fer per respecte a moltes coses i no només a mi. I a més, si vol un llibre gratis, que vagi a la biblioteca, que per això estan. Llavors, o sigui, em sembla molt cutre descarregar-se un llibre pirata. Em sembla innecessari i a més no cal. Ve en un lloc com aquí i l'agafa i no passa res. Si tinguessis la possibilitat d'esborrar algun llibre teu com si no hagués existit mai, ho faries? Meu? Sí. No, corregiria coses a tots els meus llibres i de fet no me'ls torno a llegir mai més per això, perquè hi ha gent que després et diu mira, ostres, aquell tros no ho vaig entendre o aquell tros, i tenen raó moltes vegades, i per tant jo esborrar un llibre meu, home, no ho faria perquè m'ha costat molt, no? Però Únic, al final tot és un procés també, no? sí, però és veritat que gairebé de cada llibre alguna cosa, dic, ostres, allò ho he pensat millor, o aquella escena o allò no m'ha quedat prou bé, sempre ho penso. De fet, per això és horrible fer un llibre, perquè un cop el fas ja et dius, merda, no, allò no ho tenim. Sí, llavors jo no me'ls torno a llegir, no vull saber res. Si llegeixes algun llibre d'algun amic teu ja publicat i resulta que és un trunyo, Sí, ha passat. Li dius, tu calles o...? M'ho callo. Mira, jo faig una cosa que deia la meva mare, ¿vale? La meva mare deia, les coses bones dels altres tu els hi has de dir. I calla't el que no està bé. Llavors, si un amic meu fa un llibre, és igual, un documental, una pel que sigui, o un article i m'agrada, doncs molts cops li dic, ostres, allò em va agradar molt. Mira, avui, per exemple, ho he fet amb el director de La Vanguardia, he fet un bon article i li he dit. Dic, Jordi, ostres, molt bé i tal. Si no m'agrada no els dic res. Llavors, un article no, però tinc amics que han fet llibres, jo no els dic res, però ja s'ho poden imaginar. I espero que no m'ho preguntin, perquè a mi em costa molt dir mentides. I si em diuen, et va agradar? Home, diria, bueno, potser no és per mi aquest tipus de gènere. De vegades també passa això. Sí, que hi ha algun tipus de lectura que no és per tu o no és el moment que sigui per tu. Això és veritat, però hi ha coses que estan mal escrites. Sí, això també. I també jo crec que avui tothom es pensa que pot fer un llibre. I llavors, tothom fa un llibre. Llavors hi ha llibres que no estan tan bé, perquè hi ha gent que serveix per fer articles, documentals, pel·lícules, conferències, classes, i potser el seu no és una novel·la. I la fan, te l'envia, i tu dius, bueno... Però bueno, l'important és participar. T'has presentat mai al Premi Planeta? No, però si em toca 1 milió d'euros ens el repartirem els que estem aquí. Aleshores, la següent pregunta, que si ho faries, òbviament sí, et garanteix que guanyes, no? És que és com funciona el planeta, bàsicament. És que es presenta tanta gent, no sé quan són milers, o sigui, és que no, a part, s'ha de fer en castellà, i a mi jo no em sortiria de fer un castellà de saque. De fet, les 3 versions en castellà dels meus llibres jo no les he fet. L'editorial em va dir, vols fer-te un castellà? I vaig dir, no, que ho faci un professional. Per tant, és que no és el meu idioma matern i no em sortiria bé. El llegeixes, les traduccions un cop fetes en castellà? Que va. No? Bueno, mentida. Quan m'ho envien, ho repasso una mica, no el detall, però, per exemple, repasso molt els noms de les persones i els noms dels llocs. És a dir, no m'agradaria que canviessin els noms de les coses, no? És a dir, que Sant Pere de Rodes em sortís Sant Pere de Rodes, no, perquè no m'agrada, no? I això ho miro, repasso, aquest tipus de coses les miro. A l'estil no, perquè si jo soc super respectuós amb la feina de tothom, i si un traductor ho ha traduït, jo què li he de dir? Que no està bé, que no m'agrada, em surt falta de respecte. Una miqueta el que comentaves això, i això patim molts companys de la 11, de vegades quan és un llibre que està fet amb castellà o és una traducció que està posada a la 11 en castellà per lo que sigui i el lector, surten noms catalans i el lector no és català, ho patim molt.
perquè fan la pronúncia aquesta de Ja. Sant Pere de Rodes, Ja. i tots aquests noms així, i hòstia, ens grinyola moltíssim, tots ho comentem. Sí, això és com quan vas amb suposo el més semblant quan vas amb el GPS i arribes a un lloc i et diu uns noms de llocs i però on soc, no? Perquè què està dient aquest home, no? Això és horrible. Sí, això deu grinyolar molt. Sí. Però això és el que jo no vull que passi per escrit i per tant és el que realment miro. Creus que els autors hauríeu de rebre alguna compensació econòmica pels llibres que es presten a les biblioteques? Amigo, jo crec que sí. Perquè a mi m'és igual, perquè és veritat que els llibres són molt cars i és veritat que a mi em sembla molt bé que la gent els agafi. De fet, faig un exercici que m'agrada molt. A vegades entro la directora sabrà de què estic parlant, quan entro allò al buscador de la Diputació, el que es diu Cinera, si no m'equivoco, de la Diva, o no sé com... Exactament. I a vegades poso el llibre últim que he fet i llavors miro totes les biblioteques i en préstec i més 2 en llista d'espera, sí. No? I dic, bueno, aquí hi ha centenars de persones que van a la biblioteca, no? I penso, bueno, d'acord, no? Són ventes que no farem, però penso, tampoc se'l comprarien. I penso, o és gent gran o és gent jove, els llibres, no ens enganyem, valen uns diners, i per tant em sembla molt bé. I llavors, un cop l'any, que ha sigut ara, rebo uns diners de Cedro que em paga el que teòricament la gent ha fotocopiat o agafat de les biblioteques. Llavors, a mi m'és igual ja, però aquest any m'han pagat per tot l'any passat 26 euros. I dius, bueno, i l'altre dia un amic meu em va dir, jo aquest any he superat els 100, però en general es cobra això. I llavors, vale, pues, amén, no tinc res a dir, no? Però és veritat que és un negoci estrany, perquè jo faig uns llibres, no? És com si un restaurant, un cuiner diu, mira, jo faig jo què sé, unes paelles i en aquest local, les paelles valen pues, 15 euros i al costat he obert un altre restaurant que jo dono les paelles gratis, no? Bueno, i penso, com és que hi ha gent que la paga, no? És veritat que jo tinc a casa meva centenars de llibres i a mi m'agrada tenir-los a casa i crec que hi ha una cultura per sort de tenir llibres a casa i si tens llibres a casa els teus fills ho veuen i tot va millor. Però és veritat que estan a les biblioteques i està... Ara, les biblioteques tenen un sentit més enllà de la lectura, tenen un sentit comunitari, de crear xarxa, crec que les biblioteques ajuden a moltes coses i per tant els llibres han d'estar a les biblioteques, evidentment que sí. Bueno, que de vegades també és una miqueta com el foment de la lectura. També un senyor que avui no agafi el teu llibre, que l'agafi de la biblioteca, que no el compri, potser l'endemà comprarà un teu o un d'un altre autor. Sí, i dues coses. Jo sóc usuari de biblioteca i per tant jo mateix vaig a la biblioteca i trec llibres. Per exemple, llibres que no sé si m'agradaran del tot i dic, ostres, abans de comprar-me'l vaig a mirar a veure què tal, no? I dos, m'he trobat, és molt curiós, m'he trobat gent que em diuen que es compren el 2 o el 3 i diuen, l'1 me'l vaig llegir a la biblioteca del meu poble i em va agradar i ara vull el 2 i el 3 a casa meva. És el que dius tu, no? Sí. És a dir, en veritat, tot suma i tot ajuda i per tant, endavant. Què fas si algú amb una presentació, amb una assignatura de llibres t'aporta un manuscrit seu i te'l deixa perquè el llegeixes? El llegeixes? No, ja m'ha passat. Te l'oblides? El tires al contenidor blau? Això és un drama, perquè ningú m'ha portat un manuscrit, però sí que me l'envien. I la gent es pensa que, com que jo estic en aquest negoci, es pensen que jo soc, l'amo del sector, no? I la gent m'envia manuscrits i és un problema, perquè primera, jo és que no en sé, jo no sóc un expert, jo no sóc qui per dir-li a algú que el seu llibre està bé o està malament. Això per començar. I sempre els dic, jo me'l puc llegir com a lector, però jo no et puc assessorar, o sigui, jo no puc dir-te, no, això no està bé, no? És que és molt difícil per mi. I llavors tinc un problema, perquè què punyeta els dic de tal. I dos, hi ha gent que em diu, escolta, mira si el teu editor em pot publicar, i llavors, bueno, és que això és un problema també, perquè jo no decideixo. Llavors jo els dic, mira, has d'escriure aquí o trucar aquí i tu mateix a veure si tens sort o no tens sort, però no és culpa meva. I després hi ha també el sector de la gent que publica un llibre, com que és un negoci que tu no saps el que has venut, perquè jo no sé el que es ven a les llibreries. La meva editorial em diu, mira, has venut tal, cobres tal, però jo no puc dir, no és veritat, no ho sé. I gent que em diu, mira, jo és que he fet un llibre i m'han dit que hem venut aquests, m'estan enganyant, i dic, un moment, si tu creus que t'estan enganyant, no publiquis més, perquè o autoedita't tu, que llavors ho sabràs el detall.
Però aquest negoci és així, no? I la gent, és veritat que ara la gent m'explica una pila de coses que jo no puc resoldre, perquè jo sóc només un periodista que ha fet unes novel·les. Creus que és just els diners que rebeu els escriptors per la venda de cada llibre? Bueno, és que és un negoci complicat, perquè és veritat que hi ha molts escriptors que diuen que et paguin un 10% per llibre, no és molt poc, però no vol dir que el 90% és per l'editor. Aquí hi ha el senyor del llibreter, el senyor del transport, el senyor que fa el llibre al paper, o sigui, fer el llibre aquest, no sé quan val, però val alguna cosa. Els dissenyadors, els correctors, els editors, els traductors Cineal, els dissenyadors, hi ha una pila de gent fent un llibre. I per tant, el que val un llibre, no sé, 15, 20 euros, 25, el que valgui un llibre, s'ha de repartir entre uns quants. I sobretot hi ha una cosa que jo poso molt en valor, que molta gent critica, l'editor, per exemple, l'editor d'aquest llibre, de l'Espasa del Rei, l'editor n'ha fet 10.000. Aquí t'estàs jugant els quartos. Clar, si va malament, jo no pringo, ell sí. Llavors, ell fa un esforç, fa una inversió i se la juga més que ningú. Jo me la jugo, si va malament, jo hauré perdut hores de feina, hores de casa meva. Jo no hauré perdut, no perdré el cotxe, no m'embargaran. Ells poden tenir molts problemes si no venen llibres i per tant és un negoci per tothom. A part, el primer dia et diuen l'autor cobra el 10%. Si t'agrada, perfecte, si no t'agrada no ho facis. I si no, autoedita't tu, que et quedaràs al 100%. Però llavors és que és un negoci difícil. A veure, el resum és, no us feu escriptors per guanyar-vos la vida. Perquè és difícil. Jo no ho faig això per guanyar-me la vida, ho faig perquè m'agrada. Jo tenia un profe d'escriptura que ens deia això. Si vols passar gana, sigues escriptor, si et vols morir de fam, fes un català. Mira, l'altre dia vaig llegir una entrevista a un escriptor xinès, crec que es diu Mo Yen, que va guanyar el Premi Nobel fa anys, que em vaig fer part de riure, perquè ell explicava a l'entrevista que ell era d'una família molt pobra de la Xina, molt pobra, que tenien una vaca i estaven molt apurats, i un veí li va dir: si vols menjar 3 cops al dia, fes-te escriptor. Que és molt al revés. Sí. I ell es va fer escriptor per sortir de la misèria. I dius, bueno, a la Xina deu anar diferent, no? Perquè els meus amics escriptors viuen a precari o fan altres coses, perquè és que és molt difícil viure d'això, no? I per tant, i en català més, i per tant és molt difícil. I per tant, bueno, és com tu has dit. Pues Jaume, abans d'acabar el Pimpantes vol dir que estem acabant el programa, que estem acabant la presentació. Abans d'acomiadar el Jaume, recordeu que tenim exemplars de la trilogia sencera, no només de l'Espasa del Rei, que el Temps de Llibres live aquí a la biblioteca tornarem el 28 de maig, crec que és el darrer dijous de mes, amb la Carla Gràcia, que ens presentarà el Jardí Adormit, que a nosaltres cada divendres estem a Ripollet Ràdio i a les millors plataformes de podcast. I ara sí, Jaume, escolta'm, moltíssimes gràcies per venir, és un plaer escoltar-te, un goig llegir-te i tenir-te aquí encara més. Bueno, moltes gràcies a vosaltres. Volem donar una forta aplaudiment. Bueno, no cal. El programa l'acabem aquí. Si teniu qualsevol dubte, qualsevol consulteta que li vulgui fer, aprofiteu abans de que marxi, i si voleu que se'l signi els llibres, encantadíssim de la vida. Evident. Gràcies. Moltíssimes gràcies.